Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta segona sessió dels quaderns de mercats, que com ja sabeu és la proposta formativa que promou el Consorci de Comerç, Artesania i Moda, específicament pels paradistes i els mercats municipals de Catalunya. Bueno, ja sabeu que la finalitat dels quaderns d'enguany és facilitar-vos tant informació com eines que us permetin adaptar-vos a les noves necessitats dels consumidors, que bàsicament són més socials, més digitals i més sostenibles. En aquest sentit, hem pensat que la sessió d'avui es parlés de l'actual problemàtica que existeix en la gestió dels residus, en les diferents novetats que hi ha en les normatives tant catalana, estatal i europea respecte a la gestió dels residus i com afecten a l'activitat concreta dels mercats. I per això també us voldrem donar solucions i alternatives per complir aquestes noves lleis. Finalment, també el que us explicaran seran experiències i exemples pràctics que ja s'estan realitzant en altres mercats en la gestió de residus. La formació d'avui anirà a càrrec de la Jennifer Berengueras, que és la coordinadora de la Fundació Recero. Ella és ambientòloga, és diplomada en anàlisi de polítiques ambientals, màster en responsabilitat social corporativa i, a més, és una experta en economia circular. Bueno, jo no m'allargo més, l'únic que us vull recordar que tant el vídeo d'aquesta sessió com el material que s'utilitzarà el deixarem penjat a la nostra web a www.elsmercats.cat per tal que ho pugueu consultar, que també a la nostra web trobareu ja el vídeo de l'anterior sessió de quaderns de mercats i que també es queden obertes les inscripcions pels dos següents quaderns on es parlarà sobre conceptes claus en la gestió i comunicació dels mercats municipals. Que si teniu qualsevol dubte us podeu posar en contacte amb nosaltres a través del nostre correu electrònic elsmercats@gencat.cat o a través del meu telèfon que és el 93 484 9917. Bueno, jo no m'allargo més, us deixo amb la Jennifer i espero que la sessió sigui de profit. Moltes gràcies. Jennifer, quan vulguis. Gràcies, filla. Doncs, bona tarda. Jo vinc de la Fundació Resero, ara us explicaré qui som. I bueno, la idea, ja ho sabeu, parlar de residus de mercats i de la normativa que n'hi ha cada cop més, i n'hi ha de molt recent també, que toca aquesta problemàtica. Llavors, el que farem avui és parlar, bueno, us presento molt ràpidament Resero, parlarem de la problemàtica dels residus, de per què hem de fer alguna cosa i per què hem de fer alguna cosa de manera urgent, la generació de residus als mercats, la normativa aplicable i algunes alternatives, solucions, coses que es poden fer per evitar-ho i per donar compliment a la legislació. Llavors, Resero som una entitat sense ànim de lucre, som una fundació, ens vam establir el 2005 i tenim seu a Catalunya i a Balears. Llavors, el que busquem és que es valorin els recursos naturals, que s'integrin els materials en processos cíclics, sense matèries tòxiques i que no hi hagi productes que quedin sense ús. Llavors, en aquesta línia, doncs, el que busquem és allargar la vida dels productes i dels materials, facilitant sobretot la reutilització, ja veureu que és una paraula que repetiré molt, i eliminant la generació de residus. Ho fem doncs, amb campanyes estratègiques de conscienciació, de sensibilització, fem plans i polítiques de prevenció de residus tant per administracions, ajuntaments com per empreses. Generem estudis, informes, ja sigui sols com amb aliances amb altres entitats, i en tot això fem influència política i normativa. Llavors creiem que la responsabilitat per solucionar una mica la crisi en la que estem sistèmica gairebé doncs és compartida i hem de posar de la nostra part tant administracions com ciutadania com la indústria i el comerç. La problemàtica dels residus, si heu estat alguna xerrada de Resero ja us ho heu sentit, però el que volia començar és fent una dinàmica al Menti. No sé, David, si has pogut jugar amb el Menti perquè ens ho compartim. El Menti, si no heu fet servir, és una plataforma que podeu entrar des de qualsevol dispositiu, des d'un telèfon mòbil, des d'un iPad, des del vostre ordenador. I la idea és que entreu en aquesta web, menti.com, i tindreu l'opció d'entrar un codi, que és aquest que us apareix en la pantalla.
em diuen que està a punt, o sigui que podríeu entrar. Jo també ho faré, mentrestant. Així veig que funciona. Vale, el codi doncs, és el 31-62-04-72. No sé, David, si podries compartir la pantalla on es veuen les respostes. Ah, l'esteu veient, val, jo és que no la veig, perdoneu. Llavors, la primera pregunta és aquesta. Quants envasos de plàstic sol ús es fan servir cada any a la Unió Europea per alimentació i beguda? Si podeu respondre les diferents opcions. O la que creieu que és. Sembla que no hi ha respostes encara, no? Ara hi ha respostes. Val, veig que el que té més respostes és 1.130 milers de milions. Doncs, si voleu, passem a la següent pregunta. Això ho hauria de passar al David. Perdona, David. És que... Vale, ara. La resposta correcta la sabreu al llarg de la presentació. I hi ha una següent pregunta. Ara, els mercats... No és aquesta, però també la podem fer ja. Els mercats de l'aire lliure es poden entregar bosses de secció de plàstic per la fruita i la verdura. Veritat, mentida? Aquestes de fa anys, ja. Vale, heu tornat a veure la dels envasos de plàstic i més endavant hi hauria d'haver una del malbaratament alimentari. Aquí, perfecte. Quin percentatge del malbaratament alimentari a Catalunya es dona als mercats? Un 16%, no guanya? Vale. Doncs, si us sembla, continuem amb la presentació i ja veurem les respostes d'aquestes preguntes. Vale. Bàsicament, no crec que sigui una novetat per vosaltres, ens estem consumint el món, els recursos del planeta Terra. Si anem a aquest ritme del model de producció i de consum d'aquí al 2060, no tindrem ni recursos no renovables més bàsics, petroli, gas natural, urani i carbó,
Inclús els elements de la taula periòdica, estan 44 dels 118 estan en risc de desaparèixer. I aquest és el nombre de planetes terres que necessitaríem per mantenir el ritme que estem consumint els recursos i els residus que estem generant, que són gairebé dos planetes terres. Com sabeu, que se sàpiga, només n'hi ha un, o sigui que hauríem de canviar dràsticament els nostres sistemes de producció i consum per evitar no arribar gaire lluny. Vale. Val, aquest esgotament de recursos naturals, a més, comporta greus problemàtiques tant econòmiques com socials que ni nosaltres ni les futures generacions ens podem permetre, i va acompanyat d'aquest consum de recursos per satisfer les nostres necessitats bàsiques o no, o reals o no, està molt lligat a una generació massiva de residus. Aquests són els quilograms de residus municipals per persona per dia que es generen al món. Com veieu, aquí estaria entre 1 i 1,49, gairebé 1,5 quilograms per persona per dia. Llavors, a Catalunya són en total 4 milions de tones de residus municipals a l'any. Nosaltres preferim dir-li recursos perquè són materials que se'ls podria donar més ús, més vida, i no enviar-los a incinerar o a l'abocador. No sé per què només esteu veient la primera frase, crec que és, però aquí, a més, diu que són 1,38 quilograms per habitant per dia. Ara m'apareix. Això són 504 quilograms per habitant per any a Catalunya dels residus que generem. Va, llavors, aquests residus tenen una sèrie d'impactes, ja siguin socials, doncs per les agressions als territoris on s'instal·len les infraestructures de tractament finalista, en especial doncs, incineradores o abocadors, tenen efectes sobre el benestar de les persones derivats del canvi climàtic que poden provocar o el que contribueixen, i crea desigualtats socials doncs, quan comencem a exportar els residus del sud global. Després hi ha impactes a la salut, també de residus, contaminació de l'aire o derivats de la contaminació de l'aire, de l'aigua i de la terra, impactes econòmics. Només la seva neteja i la gestió dels residus tenen un cost molt elevat. Una gran part dels percentatges municipals són per aquestes tasques. Després, per l'atenció a la salut pública, d'efectes a la salut derivades d'aquests residus i impactes en activitats econòmiques directes com el turisme o la pesca. Òbviament, hi ha impactes ambientals dels residus, doncs tenint la contaminació de l'aire, amb les emissions que generen durant la incineració dels residus, els abocadors, el transport, inclús la seva gestió, i contaminació de la terra i de l'aigua, doncs per processos de reciclatge inadequats, abocadors, per els residus que acaben al medi natural i els danys als ecosistemes. El gràfic que veieu és l'evolució de les emissions de gasos d'efecte hivernacle totals a Catalunya per any, i d'aquests, el percentatge que prové del tractament i la gestió dels residus, que de manera general seria el 6%, però hi ha ciutats, en el cas de Barcelona, per exemple, és del 10,7%. És a dir, totes les emissions de la ciutat, el 10,7% provenen del tractament i l'eliminació de residus. Anem a parlar d'un producte en concret, producte molt freqüent com a residu, que és el plàstic. Va arribar a la nostra vida als anys 40, 50, 60 com la solució a tots els nostres problemes, o així s'anunciava. I la producció doncs, ha estat, des de llavors, ha crescut de manera exponencial. Més de la meitat dels plàstics s'han generat en els últims 20 anys i d'aquests no s'ha reciclat ni un 10%. La major part dels plàstics, que seria la franja inferior, que és un 44%, es fa servir per fer embalatges, packaging, envasos, que són principalment productes d'un sol ús i que es converteixen en residu en menys d'un mes. En quant als envasos per l'alimentació, l'alimentació i beguda, de plàstics d'un sol ús, són un dels principals responsables del problema global dels residus sòlids. Són els articles més trobats a les platges i rius d'arreu del món i per això, no sé si ja ho veurem, però la Directiva Europea de Plàstics d'un Sol Ús es va basar en aquests productes més trobats.
en aquests entorns. I aquí la resposta al Menti, el 2018 a la Unió Europea se'n van utilitzar 1,13 bilions, és a dir, milions de milions. Era la tercera opció. I això comporta doncs, que ens trobem plàstics, surant, de fet, només el 15% dels residus marins suren, el 75% estan en el fons del mar, però igualment ens trobem illes gegants de residus flotant a la superfície del mar, ens plouen substàncies del plàstic, el vent les porta a les muntanyes més altes, s'han trobat plàstics de les zones més remotes del fons del mar que mai han estat explorades, s'han trobat plàstics. Tenim plàstics en els nostres cossos, també. Aquesta és una campanya que vam fer a Resero, que es diu Salut de Plàstic. Vam analitzar l'orina de 20 personatges o 20 personalitats de la ciència, de la cultura, i en tots ells vam trobar fins a 20 substàncies derivades del plàstic, sobretot eren aftalats i fenol, que són substàncies que suposen un alt risc per la salut. En tindríem per una altra sessió de formació, però bàsicament poden comportar malalties com diabetis o infertilitat o problemes del desenvolupament dels nadons. I bàsicament doncs, aquesta problemàtica prové d'un model alimentari que està sobreenvasat en plàstic i que ens exposa diàriament aquestes substàncies. Si no és la quantitat de substàncies que hi ha, sinó l'exposició continuada que tenim amb aquestes substàncies. I després també s'estan trobant plàstics doncs, a la sang, directament a la sang de les persones i inclús a les femtes dels bebès. Un altre dels residus del que se'n genera gran quantitat és el malbaratament alimentari. Un terç de tot el menjar produït al món acaba llençat. La major part és sense cuinar, menjar sense cuinar, llencem abans de cuinar-lo. I això, òbviament, comporta també impactes ambientals, econòmics i socials. Del menjar que es llença a Catalunya significa un 250 euros a l'any per llar i podria alimentar a més d'un milió de persones durant un any. Val, llavors, aquesta era l'altra pregunta del Menti. De tot el malbaratament alimentari que es genera a Catalunya, la part més gran es genera a les llars, seguit dels supermercats i la restauració, després del comerç alimentari, el 9%, institucions un 4% i els mercats un 1%. Amb la qual cosa entenc que s'està fent una bona feina als mercats en aquest aspecte. I el malbaratament alimentari també suposa el malbaratament d'altres recursos, no només de l'alimentació, sinó recursos que s'han fet servir durant la seva producció i la cadena de subministrament. Va, ja ens anem a un nivell més macro, no? La problemàtica subjacent no, d'aquest tema és que estem basant el nostre actual model de producció de consum en l'economia lineal, perdoneu, que consisteix en extreure, produir, distribuir, fer servir i llançar els productes, els elements, els materials. Això, a mode de resum del que ja hem parlat, doncs, comporta malbaratament de recursos, generació de residus, alguns d'ells perillosos, impactes ambientals, impactes sobre la nostra salut i, a més, hi ha sempre una generació entre el PIB i la generació de residus. Aquest model, en aquest model van en paral·lel. Llavors, el que hauríem de fer en modus més global, però tots podem aportar també a nivell individual com a comerç, és apostar per l'economia circular. Val? Un sistema que extén la vida dels productes, redueix els residus al mínim i manté els materials dins de l'economia, dins del que sigui possible. Entenc que no és el primer cop que veieu aquest gràfic i el passaré ràpid, però, o aquest concepte. Bàsicament, l'economia lineal seria aquests requadres blaus de dalt a baix, no? Extreure materials, fer les parts, fer els productes, distribuir-los, emprar-los i un cop ja no ens serveixen, incinerar-los o enviar-los a abocador. I la idea és que després de l'usuari doncs, es mantinguin aquests productes, aquests materials dins de l'economia, doncs a través del manteniment, de fer un bon ús dels materials, de reparar-los, de la reutilització, de la redistribució, de fer la remanufactura i, en penúltima instància, el reciclatge. Podeu anar fent un comentari si teniu pel xat. Intentaré estar pendent. Bé, doncs parlem dels residus als mercats, en concret.
A Reserva hem fet diverses caracteritzacions de residus en els mercats. Després us ensenyaré alguns dels resultats. Òbviament, hi ha gran varietat de residus, també depenent de quin tip de la tipologia de parada i de si té un bar o una cafeteria i de si hi ha un establiment, un supermercat, per exemple, dins de les instal·lacions. Aquest gràfic prové d'un estudi de fa uns anys de la Diputació de Barcelona del 2009, però tenim entès que és bastant real encara, bastant actual, en què es va analitzar els residus de 10 mercats de la província de Barcelona. Llavors, els residus que més es generaven són matèria orgànica, ja sigui la barrejada o el gel de les parades de peix i marisc, i els residus carnis, tot i que també hi ha altres vies de valoració dels mateixos. En segon lloc, hi havia els plàstics, i això no té en compte els envasos amb els que les persones consumidores s'emporten el producte que adquireixen a casa, i que després en parlarem i molt d'aquest tema. Paper i cartró en tercer lloc, rebuig, vidre, sobretot d'aquells mercats en què hi havia cafeteries i bars, i fusta, de palers o de capses. Aquí veieu per diferents tipologies de parada el residu que més es produeix. Així de manera, aquesta diapositiva, on ja us ha dit la Sílvia, que aquesta presentació la tindreu al web, o sigui que ho podreu consultar, no cal que analitzem tots els gràfics, però de manera general veureu que parades de fruita, verdura, carn, peix i marisc generen moltíssims residus orgànics. Després carns, peixos i altres productes alimentaris bastant de plàstic. I bastant cartró també en fruites i verdures i altres productes alimentaris. Estic mirant els de l'esquerra perquè oficines, està clar que és molt de cartró, no alimentaris també, i després el que us deia, quan hi ha autoservei dins del mercat, doncs varien bastant les quantitats, els percentatges de residus. A nivell global, tenim més informació, però no és el cas d'avui, sí, que no, avui no entrem en detall, però sí. Si teniu més dubtes, voleu més informació, ens demaneu, cap problema. Llavors, quan analitzem els residus que es generen en els mercats, hem de tenir en compte els diferents fluxos del proveïdor a la botiga, que estan implicats productors i distribuïdors comerciants, com es presenta el producte a la botiga i com va el producte de la botiga a casa. I hem de tenir en compte els envasos primaris, els secundaris i els terciaris. Segons com arriba el producte a la parada, principalment són capses de cartró o plàstic, però també elements de plàstic reutilitzable, tot i que només un 3% d'aquests envasos són retornables. Principalment aquests es fan servir en parades de fruita, verdura, peix i aviram, on també es fan servir no retornables. En el moment de presentar el producte a la botiga, és més habitual l'ús d'elements reutilitzables, i sobretot són no reutilitzables quan s'ha manipulat el producte o és tal com ha arribat des del proveïdor que s'exposa. I després aquí, de la botiga a casa, és on veiem més varietat i segurament més quantitat de residus que s'estan generant. Potser no directament, no acaben anant al mercat, però sí que es generen en un altre lloc. I aquí s'ha de pensar tant el que s'ofereix directament al consumidor com les compres que són online o les entregues a domicili. Doncs entrem en el que seria el marc normatiu. Així, en línies generals, tenim a nivell europeu diferents plans i estratègies, totes les quals s'englobarien diverses lleis. Ja des del 2014 s'està parlant, o hi ha plans, programes per anar cap a una economia circular de residu zero. El 2015 tenim un pla d'acció per l'economia circular. El 2018 es va aprovar un paquet de directives marc de residus, que seria la d'abocadors i la d'envasos i residus d'envasos, que en parlarem una mica. El 2018 tenim l'estratègia europea dels plàstics, el Green Deal el 2020 i el 2020 també un nou pla d'economia circular.
I actualment s'està avançant en un nou paquet de directives relacionades amb els residus i aquestes es preveu doncs, que prioritzin o que treballin molt sobre la reutilització. Val. De l'Estratègia Europea dels Plàstics no cal que llegim aquests punts, però bàsicament estableix que el sector privat ha de aplicar accions, ha de prendre mesures per reduir la generació de plàstic i estableix com a objectiu, que és l'última frase d'aquí, que el 2030 tots els envasos de plàstic que es posin al mercat hauran de ser reutilitzables o hauran de poder-se reciclar de manera eficient. Ja vam parlar també en una altra sessió de la reciclabilitat dels materials, que no tots són tan fàcilment reciclables com ens agradaria o com haurien de ser-ho. I en general, les normes de la Unió Europea sobre productes de plàstic d'un sol ús tenen els objectius doncs, de prevenir i reduir l'impacte d'aquests productes sobre el medi ambient, en especial el medi marí i sobre la salut humana, i promoure la transició cap a una economia circular, doncs, amb models de negoci, productes i materials innovadors i sostenibles. A nivell estatal i així de manera global, tenim l'Estratègia Espanyola d'Economia Circular, que estableix una sèrie d'objectius concrets, quantitatius, ja sigui, bueno, bàsicament està, òbviament, alineada amb els objectius de la Unió Europea i els objectius que estableix doncs, són de reducció de materials, de reducció de residus. Hi ha un punt concret de malbaratament alimentari que estableix els objectius tant a nivell individual com de consum minorista i d'increment de la reutilització i la preparació per la reutilització. Aquesta estratègia té 5 eixos, un dels quals és la gestió de residus, que estableix que s'ha d'aplicar de manera efectiva el principi de jerarquia de residus que comença o que prioritza la prevenció. Vale, totes aquestes normes, aquests paraigües, es tradueixen en normatives concretes a nivell europeu, estatal i catalana. A nivell europeu tenim la directiva de reducció del consum de bosses de plàstic, aquesta ja és del 2015. Tenim la directiva relativa a la reducció de l'impacte de determinats productes de plàstic al medi ambient. Aquesta li direm, per ser més directes, no? La directiva dels plàstics d'un sol ús. Tenim la directiva d'abocadors i la directiva d'envasos i residus d'envasos. Que aquesta ara mateix s'està actualitzant i en la proposta també s'inclouen la reutilització, però que jo ja us he dit que és una paraula que sortirà molt, i mesures concretes pel takeaway, pel menjar, per emportar. Llavors, a nivell estatal tenim el Reial Decret de Reducció de Bosses de Plàstic, la Llei de Residus i Sòls Contaminants per una Economia Circular, aquesta es va aprovar fa menys de 20 dies, es va aprovar el dia 8 d'abril, definitivament. Tenim el Reial Decret d'Envasos i Residus d'Envasos, que actualment està en renovació i que penjarà de la Llei de Residus. I incorporarà també objectius de reutilització i de desplastificació de l'alimentació, el que hem parlat abans. Aquest tenim el Reial Decret de Minoristes. Després veureu el nom llarg, el nom real és més llarg, però li diem el Reial Decret de Minoristes, que també s'està en procés d'aprovar. I a nivell de Catalunya tenim principalment la Llei de Prevenció i Gestió de Residus, que està prevista per l'any que ve, aprovar, també és un projecte, i la Llei de Prevenció de Malbaratament Alimentari. Aquí és on hi havia el segon menti, aviam si el podem posar, que era aquella pregunta que hem vist de les bosses. I ara haureu de tornar a entrar, si haureu de sortir de la secció on estàveu, del menti, potser tancar el web, tancar la pàgina i obrir-la de nou, perquè és un nou codi. Sí, que heu de tornar a entrar a menti.com i el codi és 4946349. Va, ja veieu la pregunta a la pantalla. Els mercats de l'aire lliure es poden entregar bosses de secció de plàstic per la fruita i la verdura.
Veig que hi ha un empat o no? Val, val. Guanyar mentida, entenc, sí. Doncs si pots passar a la següent pregunta, sisplau, David. Val. Els elements de PLA, l'àcid polilàctic, no es veuran afectats per la Directiva Europea de Plàstics d'un sol ús. Va, sembla que aquí hi ha més dubtes. Doncs anem a veure si els resolem. Continuo amb la presentació. En lloc d'anar norma per norma o llei, perquè moltes repeteixen una temàtica, les hem intentat agrupar per temàtiques. Llavors, no aniré aquesta llei diu això, aquesta diu allò, sinó sobre coses que diuen les diferents lleis, sobre altres, els diferents temes. Val? Llavors, comencem per les bosses, que són les que haurien d'estar més assumides perquè fa més anys que existeix aquesta normativa. A nivell europeu tenim la directiva de reducció de consum de bosses de plàstic i a nivell estatal aquesta es va transposar el 2018 en aquest Reial Decret. Bàsicament va començar el 2018 amb les primeres prohibicions de distribuir gratuïtament bosses de nansa lleugeres i inferiors a 50 micres. El 2020 es van prohibir les bosses oxoagradables i les lleugeres de 50 micres o més haurien de contenir 50% de plàstic reciclat. I des del gener del 2021 doncs, està prohibit distribuir bosses lleugeres i molt lleugeres, és a dir, les de servei, amb o sense nansa, que no siguin compostables o d'altres productes substituts del plàstic. I això és aplicable al comerç convencional, al repartiment a domicili i la venda online. Això hem vist en alguns estudis que en la venda a domicili, no estic parlant de mercat, encara s'estan entregant els productes en bosses de plàstic. I això, segons la normativa, no s'hauria de poder fer. Per tant, només es permet lliurar previ pagament les bosses compostables que compleixin els requisits de la normativa UNE i les de plàstic de més de 50 micres de gruix que continguin un mínim de 50% de plàstic reciclat. Estem parlant de les nanses. Llavors, les de servei de plàstic que hi havia en el Menti per la fruita de la verdura als mercats a l'aire lliure o no a l'aire lliure no s'han de poder entrar, no s'han de poder fer servir. Aquí teniu un resum de l'Agència de Residus de Catalunya més gràfic. Hi ha una campanya que entenc que ja coneixereu, que és S'ha acabat el malson de les bosses de plàstic i a la seva web hi ha molta informació per, en cas que hi hagi qualsevol dubte en aquest tema. Vale. Entrant a productes concrets de plàstic, doncs tenim la directiva dels plàstics d'un sol ús, que hem decidit dir-li així per simplificar, que es considera un dels avenços més significatius en aquest àmbit, i la nova llei de residus i sòls contaminants per una economia circular, que és la que us dic que es va aprovar el dia 8 d'aquest mes. Vale. La directiva de plàstics d'un sol ús es va basar en els 10 articles de plàstic d'un sol ús més trobats a les platges europees, que eren aquests 10 que veieu a la imatge i que ara parlarem de com es regula cadascun. També les arts de pesca, sobretot xarxes de pesca abandonada i productes de plàstic oxodegradable. Tots aquests productes i aquests materials representen el 86% de totes les deixalles marines de la Unió Europea. Llavors, la directiva s'hauria d'haver transposat en llei estatal en tots els estats membres el 3 de juliol del 2021. A Espanya hem anat una mica més tard, l'hem aprovat ara a l'abril del 2022, però tot i així, les restriccions referents a la prohibició de l'entrada al mercat i de marcatge o etiquetatge, que després les veurem, van entrar en vigor el 3 de juliol del 2021, independentment de si havien estat transposades o no. És a dir, que moltes ja són vigents. Llavors, els objectes de plàstic més freqüentment trobats doncs, inclouen que avui ens impliquin doncs, envasos d'aliments, gots i tapes, coberts, palletes, bosses, ampolles de begudes.
i aquests altres que ara veureu com es regulen. Va, llavors, segons el material, doncs, la directiva prohibeix la introducció al mercat, sobretot d'aquells pels que existeixen alternatives que són sostenibles, fàcilment disponibles i assequibles, i per altres doncs, estableix mesures de reducció, de sensibilització, d'ecodisseny, d'etiquetatge, de responsabilitat ampliada del productor, és a dir, imposa obligacions de gestió i neteja dels seus residus o de recollida selectiva. Val. Aquí he passat a la llei de residus, però com que transposa la directiva ve a ser el mateix. La llei de residus, el seu article 56, prohibeix l'entrada al mercat d'aquests productes. Coberts, forquilles, culleres, ganivets, palillos, no l'hem volgut dir escuradents per no limitar-ho als escuradents, sinó també amb els que, no sé, que es poden punxar al menjar, plats, és a dir, vaixelles d'un sol ús, de plàstic d'un sol ús, canyetes, excepte, òbviament, per ús sanitari, els agitadors de les begudes i envasos per aliments de poliestirè expandit, de pòrex. Aquest punt, ara, la següent diapositiva, us ha d'escriure millor. Qualsevol producte de plàstic oxodegradable, o sigui, està prohibit el plàstic oxodegradable, sabreu que aquest és un plàstic que no és que es degradi amb el temps, està en un entorn doncs, marí o exterior, sinó que es trenca trossets, es fragmenta. I clar, el problema gairebé és pitjor que si es mantingués en una sola peça. Llavors aquest plàstic ja està prohibit. Estan prohibides els microplàstics, les microsferes que a vegades es posen als cosmètics, a les pastes de dents, i els bastonets de cotó doncs, que es netegen les orelles, per exemple, que excepte els d'un sanitari. Vale. En quant als envasos, estan prohibits doncs, els envasos de pòrex pan, que estan destinats a contenir aliments destinats al consum immediat, ja sigui per emportar o per menjar in situ, que normalment es mengen directament del propi recipient i que són aliments que estan llestos ja pel consum, sense haver de cuinar-los o escalfar-los. És a dir, els de menjar ràpid o aliments llestos pel seu consum immediat. Llavors aquí no estem parlant de recipients per begudes, plats i envasos i envoltoris que contenen aliments, altra tipologia d'envasos. També es prohibeixen els recipients per begudes fets de poliestirè expandit, inclús tapes i taps, i els gots de poliestirè expandit. Llavors, per altres tipus de gots, de begudes i d'envasos per aliments de consum immediat, que no siguin de poliexpand, hi ha objectius de reducció. Si s'estableix que l'any 2026 s'haurà de reduir un 50% la quantitat dels que es posen al mercat i l'any 2023 un 70%. I es demana que tots els agents implicats en la comercialització fomentin l'ús d'alternatives reutilitzables o de materials que no siguin de plàstic. A partir de l'1 de gener del 2023, els gots i envasos de plàstic per consum immediat que s'entreguin a les persones consumidores s'hauran de cobrar i diferenciar aquest preu al tiquet de caixa. És a dir, el tiquet haurà d'indicar quant ha costat l'aliment i quant ha costat l'envàs a la persona. Per altres productes, com safates de plàstic o monodosi de plàstic, les anelles de plàstic que junten les llaunes o pals de caramels o de gelats, aquests s'han de substituir per a altres productes reutilitzables o de materials, com compostables, de fusta, paper, cartró. Vale, i després, els requisits d'etiquetatge s'estableixen per gots de beguda, després per productes d'higiene íntima, tovalloletes humides i cigarretes i filtres de cigarretes. Llavors, en aquest cas, aquesta tipologia de productes que continguin plàstics han d'estar marcats per identificar el contingut del plàstic, és a dir, si hi ha plàstic en el producte o si tot el producte està fet de plàstic, la gestió que s'ha de fer, com s'ha de reciclar, sí? I l'impacte que pot tenir el medi. Llavors, hi ha tres versions d'aquestes icones que us hem posat aquí. Hi ha tres versions pels diferents, o quatre versions, perdoneu, per les quatre tipologies de producte. I aquesta és la diferència, doncs, si conté plàstic o si està fet de plàstic. Llavors, aquest és el tema que us preguntaven també en el Menti.
del PLA i altre tipus de plàstic si s'inclouen en aquesta directiva. Doncs la directiva té en compte no el material del que estan fets els productes, sinó com es comporten aquests productes en el medi, sobretot en l'entorn marí. Llavors, considera que els plàstics fabricats amb polímers naturals, tot i encara que siguin d'origen biològic, fòssils o sintètics, han de ser objecte de la directiva. Llavors, articles de cautxú polimèric i plàstics d'origen biològic biodegradable, independentment de com s'han obtingut o de si estan dissenyats per biodegradar-se amb el temps, es consideraran plàstics. Llavors ens trobem amb situacions com aquests gots que teniu aquí a l'esquerra, que estan fets de PLA, d'àcid polilàctic. Té el segell de compostable, no sé com de gran ho veieu, però hi ha aquest de TÜV Àustria, que vol dir certificat compostable, i també té la icona de fet de plàstic. Vale, ens trobem en aquesta situació. El tema de les alternatives, dels materials biodegradables, compostables, aquest també donaria per una altra formació de 2 i inclús de 3 hores, és molt complexa. Si voleu, després en parlem una mica, però porta a situacions com aquestes, situacions molt confuses per les persones que compreu els materials, per les persones consumidores que després no saben on s'han de dipositar i en general s'hauria d'evitar aquests productes. Llavors també veurem doncs, gots que són de cartró, però està clar que porten una làmina molt fina de plàstic per fer-los impermeables, que hauran d'indicar, aquest per exemple diu compostable, però alhora indica que conté plàstic. Doncs, un parèntesis dels materials alternatius del plàstic d'un sol ús i la seva problemàtica. Llavors, altres mesures que adopta la directiva de llei de residus, doncs de recollida selectiva, per exemple, per ampolles de begudes de fins a 3 litres, doncs s'han de posar objectius de recuperació, ecodisseny, també per begudes de fins a 3 litres, per exemple, sobre els taps que hauran d'estar dissenyats de manera que no es puguin desprendre o separar de l'ampolla i del contingut de PET reciclat que hauran de contenir les ampolles de PET. I hi ha mesures de responsabilitat ampliada del productor, és a dir, de la política de qui contamina paga, doncs per envasos de begudes, aliments, gots, bosses, envoltoris flexibles d'aliments, com les bosses de patates, per exemple, tovalloletes, globus, tabac, arts de pesca i altres productes de plàstic d'un sol ús. El SUP és en anglès, Single Use Plastics. I per aquests s'estableixen doncs, costos de recollida selectiva, s'han de responsabilitzar els productors d'aquests costos de recollida selectiva i de tractament, de fer campanyes de sensibilització i dels costos de neteja del littering, de l'abandonament d'aquests productes a l'espai públic. Vale. En quant al foment de la reutilització i la venda a granel, tenim a nivell europeu la directiva d'envasos i residus d'envasos, a nivell estatal el Reial Decret de Minoristes, que li diem la llei de residus i la llei de residus també estatal, i el Reial Decret d'envasos i residus d'envasos, que ja us he comentat que estava en projecte. Llavors, en quant a la venda a granel, ja és una pràctica àmpliament regulada, sobretot doncs, pel tipus d'aliment que es pot oferir o comercialitzar d'aquesta manera, la informació que cal oferir a les persones consumidores d'aquells productes en el punt de venda i també l'obligació de tarar els embolcalls, també està legislat, i de la tipologia d'envasos que es poden fer servir, bàsicament doncs, aquells que són per ús alimentari. Aquest és un punt molt genèric. La Directiva Europea d'Envasos i Residus d'Envasos demana als estats membres que adoptin mesures per avançar en l'increment de la reutilització d'envasos, per exemple, amb sistemes de dipòsit i evolució o instal·lant objectius, o fixant objectius. Tiro endavant, eh? I la llei de residus nova, l'estatal, en el seu article 18 de mesures de prevenció, diu que s'ha de fomentar la reducció de la generació de residus en l'àmbit del comerç mitjançant la venda de productes a granel, la venda i els envasos o dispositius reutilitzables, entre d'altres.
i que tots els establiments d'alimentació que venguin productes frescos i begudes, així com aliments cuinats, hauran d'acceptar l'ús de recipients reutilitzables adequats per la natura del producte. Aquí hi ha uns punts suspensius perquè la resta de la frase l'hem passat a una altra secció. També la mateixa llei, en el seu article 55 de reducció del consum de determinats productes de plàstic d'un sol ús, diu que a fi de complir amb els objectius anteriors, que en aquest cas fa referència a objectius de reducció, doncs el 50% pel 2026, objectius concrets, doncs tots els agents implicats en la comercialització fomentaran l'ús d'alternatives reutilitzables o altres materials no plàstics. Sí, us anava a dir, torno enrere. Aquí hi ha un altre punt, no l'he inclòs perquè entenc que les parades de mercats actuen de manera independent, però també a partir hi ha un punt important per la distribució, pel comerç minorista, però en aquest cas per establiments de més de 400 metres quadrats, que indica que, com a molt tard, a l'1 de gener del 2023, aquells comerços minoristes d'alimentació amb una superfície igual o més gran a 400 metres quadrats hauran de destinar almenys el 20% de la seva àrea de ventes per a oferta de productes sense envasar, inclosa la venda a granel o amb envasos reutilitzables. Bueno, torno aquí. Bueno, doncs el segon punt crec que no hi havia arribat a explicar-vos, però ve a ser això, les safates de plàstic que siguin envasos i que no estiguin afectades per l'annex 4, aquests són aquells de consum immediat que hem parlat abans, doncs per aquests els agents implicats en la seva comercialització hauran d'avançar en la seva substitució, preferentment per alternatives reutilitzables. Bueno, el projecte de Real Decret de Minoristes, que aquest és el nom llarg que us he dit abans, por el que se regulan determinados requisitos en materia de higiene de la producción y comercialización de los productos alimenticios en establecimientos de comercio al por menor, doncs aquest es preveu que entri en vigor a l'1 de juliol del 2023 i dins d'aquest article 19 diu que els operadors podran servir els productes alimentaris en envasos reutilitzables aptes pel contacte amb aliments aportats pel propi consumidor i que aquests mateixos operadors podran reutilitzar els envasos retornats pels consumidors sempre que puguin garantir la seva higiene, la desinfecció. Vale. El projecte de Real Decret d'Envasos i Residus d'Envasos també es preveu que demani que els comerços minoristes doncs, hagin de presentar fruites i verdures fresques en envasos, sense envasos de plàstic, excepte aquelles que es venen en formats de més d'un quilo i mig o aquells productes que hi hagi un risc que es facin malbé si es venen a granel. I aquests, en tot cas, aquests seran determinats per la ESAN, per l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició. I, novament, que hauran de fomentar la venda a granel de productes frescos sense envasos, especialment quan els envasos no aportin ningú valor afegit. També el mateix projecte real d'aquest d'envasos, en aquest cas parla de begudes, de referències de begudes, que no sé si són tan freqüents en els mercats, però hem posat aquí alguns dels punts. Val. En general, el que està demanant és que cada cop s'ofereixin més referències de begudes en envasos reutilitzables. I aquí estableix una sèrie de percentatges que ja es podreu estudiar amb la presentació i amb més calma, perquè no crec que us quedeu amb tots aquests números. Però bàsicament és aquest el punt. I aquí diu també que almenys en aquells establiments amb una superfície comercial inferior a 120 metres quadrats, almenys hauran de tenir una referència d'una beguda amb un envàs reutilitzable. I aquest llistat continua, però per superfícies més grans que no incloses. Val. Després, per acabar amb aquest punt, també tenim la llei de prevenció del malbaratament alimentari, aquesta és catalana, que també indica que s'ha de fomentar la venda d'aliments a granel. En aquest cas, l'argumentació és per evitar el malbaratament, no? Perquè les persones puguin comprar les quantitats exactes que volen o que necessiten i no hagin de comprar envasos que després no consumeixin tot el producte i se'ls faci malbé.
I després hi ha aquest decret en concret que regula els preus dels productes oferts al consumidor, que el que l'hem inclòs perquè aquest és el que indica que quan acceptem l'envàs d'una persona, d'un client, doncs que hem de, per llei hem de descomptar, hem de tallar aquell pes i descomptar-lo del preu que se'ls cobra. Vale, passo a responsabilitats. Les responsabilitats és un tema que entenc o que històricament ha preocupat molt el comerç d'alimentació, sobretot amb l'ús d'elements reutilitzables. Nosaltres després us explicaré el protocol per la reutilització de ReZero, i és un dels punts en què ens topem que cadenes de supermercats o establiments d'alimentació hi ha més preocupació en aquest aspecte. Ara, tinc un comentari interessant. Vale. Bueno, és una pregunta dels globus, si acaso tornaré després als globus, me la deixo aquí al costat. Bé, perdoneu. Llavors, bueno, ja veureu que el protocol per la reutilització que vam fer ReZero va intentar donar resposta a aquesta preocupació recurrent, diguem, de les responsabilitats, però que també les lleis cada cop més estan incloent referències a de qui seria la responsabilitat en cas d'un problema sanitari per la reutilització d'envasos. Llavors, avanço. A nivell europeu hi ha una comunicació, que ara us diré, ara us la llegiré. A nivell estatal, tornem, el projecte del Real Decret de Minoristes fa una referència, també la llei de residus, i el projecte del Real Decret d'Envasos. La comunicació de la Unió Europea, a la que feia referència, que és de l'any 2020, deia clarament que la higiene de l'autoservei depèn del client, tot i que els minoristes doncs, poden facilitar tasques de supervisió o donar directrius, el material adequat o estris per evitar un contacte directe amb els productes. Poden, no han de. El projecte Real Decret de Minoristes sembla que inclourà, de moment en el text, diu que el consumidor serà responsable de la higiene dels seus recipients, envasos o bosses que aporti, així com que estiguin fabricats de material apte per al contacte amb aliments. Tot i així, el venedor sempre pot rebutjar l'ús d'un recipient o un envàs si considera que no és a l'estat higiènic adequat. Alhora diu que els operadors dels establiments de comerç al port menor quedaran exempts de la responsabilitat pels problemes de seguretat alimentària que es puguin derivar de l'utilització de recipients aportats pels propis consumidors. Vale, veig que la següent pregunta del xat va en aquesta línia. Espero que us estigui donant resposta. Doncs. La llei de residus de fa dues setmanes, també aquesta és la part que us havia deixat entre cometes, que no us havia... En aquest punt en què diu que els establiments hauran d'acceptar l'ús d'envasos de recipients reutilitzables, continua que han de ser adequats per la naturalesa del producte i han d'estar correctament higienitzats, sent els consumidors els responsables del seu estat. Aquests poden ser, novament, aquests poden ser rebutjats pel comerciant si creu que no estan adequats. I en aquest objectiu, doncs, el punt de venda ha d'informar el consumidor final sobre les condicions en què haurien d'estar aquests envasos. I també el projecte, el Real Decret d'Envasos, també indica que es podran, si ho hem vist, bueno, no ho hem vist, però es repeteix amb els altres, es podran subministrar envasos reutilitzables en el punt de venda o permetre que el consumidor pugui aportar els seus per ser omplerts en l'establiment, sempre que estiguin visiblement nets i siguin adequats a la naturalesa del producte. El consumidor serà responsable de la higiene i la idoneïtat del recipient i podrà rebutjar-lo o podrà ser rebutjat pel comerciant si no és adequat. I al mateix punt abans, haurà d'informar el consumidor sobre les regles i la idoneïtat. Amb la qual cosa, aquesta pregunta de si hi ha alguna mesura pendent per evitar els riscos de contaminacions creuades en acceptació dels tàpers dissimilars que em fèieu pel xat, jo crec que totes aquestes lleis hi donen resposta. Bé, respecte al malbaratament alimentari, també hi ha normativa, està clar. Tenim a nivell estatal la llei de residus, fa alguna menció, però és més adreçada a administracions. Hi ha un projecte, una llei de prevenció del malbaratament alimentari nacional, i a Catalunya sí que tenim
Una el 2020, la prevenció de pèrdues i el malbaratament alimentaris, que va ser, que és bastant exemplar en aquest sentit, va ser bastant pionera, i que actualment s'està redactant el reglament de la mateixa. Llavors, de manera general, la llei de residus estatal diu que s'haurà d'incloure un apartat sobre malbaratament al futur programa estatal de prevenció, ja us he dit que era molt genèric, i que s'hauran d'establir ordenances també sobre la gestió d'aquest residu. La llei catalana de prevenció de malbaratament alimentari doncs, diu que les empreses alimentàries que es dediquen a la distribució d'aliments han de vetllar per doncs, tots aquests punts. Capacitar els treballadors perquè actuïn de manera activa en la reducció del malbaratament i implicar-los. Incentivar la venda de productes amb data de consum preferent o de caducitat pròxima, d'acord amb la jerarquia de prioritat, que després us l'ensenyo. Promoure la prevenció de residus. Informar el consumidor sobre hàbits de consum més responsable, fomentar línies de venda de productes amb imperfeccions o desperfectes, promoure el consum de productes de temporada, de proximitat, ecològic i sostenible, incorporar informació sobre l'aprofitament dels aliments, millorar la segregació de la fracció orgànica i fomentar la venda d'aliments a granel. També la mateixa llei del malbaratament alimentari catalana diu que les empreses de la cadena alimentària que es dediquen a la distribució hauran d'adoptar les mesures pertinents per aplicar a les pèrdues i al malbaratament la jerarquia de prioritats, que comença a evitar que es generin aquestes pèrdues en primer lloc. Llavors, si n'hi ha, utilitzar-les per a l'alimentació humana, en tercer lloc per a l'alimentació animal, seguit de valoritzar el material, recuperant els elements per a usos industrials, seguit de compost, valoritzar-lo mitjançant el compost, valoritzar energèticament per obtenir biogàs, altres valoritzacions, o ja l'eliminació, abocador. Vale. Hem fet un punt de restauració pel cas d'aquells mercats que tinguin cafeteries o bars, que entenc que són comuns. I us hem fet un recull de punts d'aquestes normatives que també es podrien aplicar d'altres punts que podrien ser de rellevància per a aquest tipus d'establiment. Llavors, la llei de residus que es va aprovar, insisteixo, el dia 8 d'abril, doncs el dia següent, el 9 d'abril, va entrar en vigor molts dels punts. Per alguns dels punts hi ha dates més concretes, es donen més terminis, però alguns dels punts que entren en vigor el dia següent de la seva aprovació. I aquesta és una d'elles. Si tots aquells establiments del sector de l'hostaleria i la restauració hauran d'oferir sempre als seus consumidors, clients o usuaris la possibilitat de consumir aigua de l'aixeta gratuïtament, de manera gratuïta. Després, si volen oferir-ne la filtrada i cobrar per la filtrada, ho poden fer, però almenys a l'aixeta l'han de poder oferir gratuïtament. També aquests són un resum dels punts que hem vist abans. Doncs els gots, com ens aplica bastant directament, prohibició, recordem, d'aquells gots de Porexpan, prohibició de coberts, plats, canyetes i agitadors de begudes de plàstics d'un sol ús, reducció d'altre tipus de gots per begudes i d'aliments per consum immediat i el cobrament per separat en etiquet. I això és l'altre punt de substituir els monodosis de plàstic o avançar en la substitució dels monodosis de plàstic per alternatives reutilitzables o altres materials. En quant al Reial Decret d'Envasos Futurs, també estableix els percentatges de begudes en envasos retornables, reutilitzables, que s'ofereixen en aquest canal, Horeca. Llavors, d'aigua haurà de ser d'un 50% al 2025, un 60% al 2030, de cervesa també, el percentatge és més alt, també està basat en l'oferta que hi ha actualment en el mercat, begudes refrescants també i altres begudes. Val. I en quant a poder-se emportar el menjar que no es consumeix, el menjar que sobra, doncs el Real Decret de Minoristes, el projecte, també diu que aquells establiments de restauració i hoteleria haurien de facilitar al consumidor que es pugui emportar sense cost addicional els aliments que no han consumit i que es poden fer servir en vasos, entre d'altres que esmenta, reutilitzables i que admitiran els que el consumidor aporti al seu propi envàs. Això també diu la Llei de Prevenció del Malbaratament de Catalunya, que aquestes empreses del sector de restauració i hostaleria, no, directament a l'últim punt,
Bueno, el panel últim diu facilitar que el mateix, que el consumidor es pugui endur sense cap cost adicional als elements que han consumit i que per això poden fer servir envasos entre altres utilitzables compostables i inclús admetre que el consumidor porti el seu propi envas. He afegit una diapositiva de la toxicitat, ja que hem parlat de la plastificació de l'alimentació, no?, i els efectes que poden tenir en la salut. ReZero ha treballat molt en els darrers mesos per la llei de residus perquè inclogués la prohibició de determinades substàncies químiques en els envasos, especialment els d'alimentació, ReZero i altres entitats en les que treballem en xarxa. I tot i que va estar a punt de no ser inclòs, finalment, en el text final, en vegeta, el que està en negreta, s'ha prohibit l'ús d'aftalats i de bisfenol A en aquest tipus d'envasos. No, bueno, això és molt bona notícia per la salut de tots. Vale, abans de passar a solucions i alternatives, sembla que acabarem abans de les 2 hores, ja no sé què us animeu a preguntar. Algú preguntava sobre els globus. Vale. El que està prohibit de manera immediata són els pals que suporten els globus. Hi ha uns palets que els enganxes perquè tinguin com un suport rígid. Això està prohibit. I després els globus, a la directiva, crec que estan en els objectius de reducció i de substitució. És a dir, no estan prohibits directament, tot i que, bueno, parlant de globus, ja que parlem de globus, la llei de residus el que sí que inclou és que els ajuntaments poden prohibir les sueltes de globus que es fan així a vegades per celebracions o homenatges. Aquestes, els ajuntaments s'han protestat de prohibir-les, però els globus en si no, de moment no, tot i que hi ha objectius per reduir el seu ús. Vale. Doncs, si us sembla, passem a la part final, que és la part una mica més positiva de la presentació. Doncs, coses que es poden fer. Vale, ja hem parlat de per què s'ha d'apostar per envasos reutilitzables en quant als beneficis ambientals, ja sigui per reduir residus, per reduir emissions, per donar un valor i unes segones vides i terceres als recursos, i també doncs, per poder-se adaptar i complir la nova legislació i la futura que ja veieu, que ja heu vist que està venint i que ens obliga a la reutilització. Però també hi ha altres motius. Una és per protegir la integritat de la cadena davant d'interrupcions de subministrament i escassetat de materials. Això ho hem vist molt en els darrers mesos. No? Fa pocs mesos no hi havia cartró, hi havia una escassetat de cartró doncs, degut sobretot a l'augment de l'e-commerce, del comerç en línia, de tots aquests enviaments que es fan en cartró, i el resultat és que va pujar el preu, no?, d'aquests cartons. També interrupcions en subministrament, doncs, malauradament, no?, amb les guerres i aquestes situacions que estem vivint, cada cop tenim més interrupcions de subministrament que fan alhora que pugin els costos. Llavors, una aposta per envasos reutilitzables també ens fa més resilients davant d'aquestes situacions i també abarateix costos de manera més directa. Si jo accepto o promoc que els meus clients comprin amb els seus envasos propis, jo no he d'aportar i pagar envasos d'un sol ús. No? És un estalvi que faig. I aquests envasos d'un sol ús, a més, cada cop seran més cars, perquè la llei de residus, un altre dels punts que té, és que inclourà un impost als productors d'aquest envas, bueno, als consumidors, als productors de plàstic, per cada quilogram de plàstic no reciclat, hauran de pagar 45 cèntims. Llavors, això afectarà directament doncs, el cost d'aquests envasos d'un sol ús que es puguin fer servir. I en aquesta línia, us he parlat una mica del protocol per la reutilització. Us explico aquí amb més detall. És un projecte ReZero de l'any passat. Portem 2 anys treballant amb ell, amb diferents administracions i cadenes de supermercats també implicades, però ho vam presentar públicament en novembre de l'any passat. I té el suport de l'Agència de Residus de Catalunya, el suport i el finançament de l'agència, i també el suport de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària, de la Direcció General d'Empreses Agroalimentàries, Qualitat i Gastronomia dins del Departament d'Acció Climàtica i la Direcció General de Comerç de la Generalitat de Catalunya. També l'Agència de Salut Pública de Barcelona, l'Institut Municipal de Mercats de Barcelona i l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Us
us els dic tots perquè veieu que és una temàtica que afecta a molts àmbits, que hi ha molts àmbits i molts interessats amb aquest tipus de projectes, i sobretot perquè per temes de seguretat alimentària, no? Perquè és un document, és una campanya que té el suport d'agències responsables de seguretat alimentària. En la qual aquest recolzament doncs, pot donar una confiança als establiments participants de que hi ha unes garanties en aquest aspecte dels sanitaris. Llavors, està adreçat a gremis i associacions de comerciants d'alimentació i altres productes de consum quotidià, i els supermercats, hipermercats i grans superfícies que operen a Catalunya. El nom oficial és Protocol per la Reutilització, però tenim una campanya pública també, que és Amb el teu envàs, perquè sigui un missatge més clar per a la ciutadania. Ara us ho explico una mica més. Llavors, aquest és el document del protocol, que el podeu consultar online o el podeu demanar després. I els compromisos bàsicament són que els signants acceptaran l'ús d'envasos propis dels seus clients, i fomentaran la compra amb aquests envasos o utilitzar-les. I després que es farà difusió d'aquestes mesures adoptades, perquè no serveix de res que jo accepti els envasos dels clients si després no anuncio que ho accepto, no? No ho anuncio o no ho fomento. Llavors només serien les persones proactives que m'ho preguntessin que sabrien que tenim aquesta pràctica en el nostre protocol. I després, a més d'aquest bàsic d'acceptar les carmanyoles o les bosses dels nostres clients, doncs els signants es comprometen a avançar en implantar altres pràctiques de reutilització i mesures per eliminar i reduir al mínim els embalatges. I en aquest aspecte, doncs, el que oferim des del protocol també és una sèrie de sessions de webinars en què compartim pràctiques de reutilització de diferents tipus o de venda a granel o a doll, doncs, a establiments d'arreu del món i inclús d'aquí també. Llavors, en el cas dels gremis i associacions de comerciants, com que directament no poden aplicar aquestes mesures, el que fan és donar a conèixer aquest protocol i aquestes mesures entre els seus membres i associats, i inclús gestionar, doncs, facilitar el material de comunicació, fer una mica d'intermediari entre nosaltres i els seus associats. Actualment tenim aquests signants, com a cadenes de supermercats tenim a Magí Origen, La Sirena, Veritas, Condi, Sorli i els establiments del grup Jovet. Recentment, aquest mes d'abril, ha signat el Mercat de Sal i tenim els gremis de carnissers i xarcuters de Barcelona província, peixaters de Catalunya i el gremi carn de Barcelona. Aquí he posat una campanya del Mercat Municipal de Sal, que vam signar el protocol el dia 5 d'aquest mes. I l'he posat perquè, inclús amb la presentació del protocol del novembre de l'any passat, la repercussió als mitjans va ser molt, molt àmplia, el que dona a entendre doncs, que és un tema actual, no? I d'interès. Innovador no és, perquè també accepta la carmanyola, que s'ha fet durant molts anys també dels clients, però que és un tema que genera interès. Va, llavors, dins de la campanya més pública que us he dit, no? D'aquí amb el teu envàs, el que tenim és un web, amanteuambas.cat, i allà si ets un establiment, pots veure com pots adherir-te i es pot consultar el protocol. I després, com a particular, també el que es pot veure és quins establiments et faciliten aquesta compra amb el teu envas propi. Hem creat una sèrie de materials de comunicació, tenim un vídeo, tenim versions genèriques i pel punt de venda, que la diferència seria que uns es porten a l'aquí i els altres no. També cartells, i no sé si hi ha 8 versions diferents. Hi ha una més gràfica, que seria aquesta, que està amb 5 formats diferents. Aquí veieu un tros de formatge, però tenim amb una cuixa pollastre, amb llegums, amb diferents productes, amb peix, per diferents tipus de parada o d'establiments. No? I altres cartells més tècnics i amb qüestions de les garanties, les que dèiem, de les responsabilitats, de l'estat de les envasos, etc. Per a aquells establiments que vulguin cobrir-se millor les esquenes o que tinguin més reticències i doncs, que quedi més clar pels seus consumidors que la responsabilitat és ells. No? També s'han fet uns distintius i banners per les xarxes socials que estan a disposició de tots els signants per fer servir per difondre. Però s'han fet també diverses campanyes per la prevenció de residus al mercat d'arreu.
Aquí tenim un exemple de Vilanova. Després de Palamós, el 2019 i el 2020 s'ha fet aquesta campanya de zero plàstics amb les diferents àrees de medi ambient i promoció econòmica, i tant el mercat municipal obert com el mercat del peix el que es va fer és distribuir fins a 1.000 elements reutilitzables entre bosses de cotó, carmanyoles, pots de vidre, bosses isotèrmiques, es van fer xerrades, una campanya de xarxes socials i un sorteig. Entenc que hi havia un protocol i que feia fotografies amb els seus envasos reutilitzables entrava en un concurs. Aquesta campanya es va fer amb suport de Resero, també. Després, al mercat de Palafrugell, el 2020 s'ha fet la campanya Estima el teu mercat, doncs, per part de l'Institut. Sí, si hi ha algú aquí responsable d'aquestes campanyes, podeu explicar-les millor que jo. Doncs, a l'Institut de Promoció Econòmica de Palafrugell, en aquest cas, consistia en oferir als clients una bossa isotèrmica i premiaven els clients que portaven envasos i bosses de secció reutilitzables, a més de tallers de compres responsable. En aquest cas, sembla que la idea va sorgir d'aquesta senyora que veiem aquí a dalt a la dreta, que és la responsable de Peixos Conxita, que és Margarita Vila, i que va veure, ja fa anys, entenc, la gran quantitat de plàstic que s'estaven generant entre els seus clients, i va començar a incentivar l'ús de la carmanyola entre els seus clients. Primer els descomptava també el preu, el que deia abans, el preu que li costava a ella aquells envasos d'un sol ús, els descomptava, i després tots aquells que feien servir els seus elements entraven en un sorteig de 30 euros de producte al mes. Doncs això, arrel d'aquesta iniciativa d'aquesta persona, sembla que es va expandir a tot el mercat. El mercat del Carmel a Barcelona està a punt d'estrenar-se una prova pilot de les entitats Alpaca, Go Zero Waste, RIBAC, Wakatobi i Bolset, juntament amb l'Institut de Mercats Municipals de l'Ajuntament de Barcelona. I la idea és que hi haurà una paradeta, una de les parades del mercat, que oferirà bosses i envasos retornables per la compra. I els particulars s'hauran de registrar a un web o físicament personalment a la paradeta, recollir els seus envasos, fer la seva compra, portar-se'ls a casa i poden retornar els envasos un cop han fet servir en aquesta parada, en aquesta mateixa parada, on es renten i es tornen a poder fer servir. Això serà aviat, esperem. Després, la Diputació de Barcelona també ha començat el 2021 la campanya Adeu als plàstics d'un sol ús en tres mercats, a Rubí, Viladecans de Manresa, que consisteix en doncs, cartelleria, xapes identificatives, facilitar un passaport a les persones que compren i es segellen, no? Fins a 10 compres, llavors amb 10 segells regalant una bossa de recepta. I també hi ha un projecte d'aprenentatge i servei per estudiants de l'ESO, que ajuden a donar a conèixer la campanya i participen també en l'anàlisi posterior de dades. Això és coses que es poden fer per la reutilització, per la prevenció de residus, n'hi ha moltíssimes. Aquí poso un llistat que ja feia la Diputació de Barcelona el 2009, que són coses que sempre es poden anar incorporant, no?, la pràctica quotidiana de cadascú. Quan establiments a parades de mercat, no?, reutilitzar els palets, participar en un banc d'aliments, compostar la fracció orgànica, buscar sistemes d'eliminació del gel, reutilitzar les capses, fer servir bosses compostables per la gestió de residus orgànics per evitar els impropis, reduir els embalatges, evitar els guants d'un sol ús, fer servir pissarres en comptes de cartells d'un sol ús, substituir el per-expand, ajustar les compres a les previsions de venda, fer servir elements a vaixella reutilitzables en els bars i restaurants, optimitzar l'ús del paper, minimitzar els embolcalls dels productes, distribuir bosses reutilitzables i compostables en llibres de plàstic, etc. Impulsar una compra ajustada per part de la clientela. Doncs això, per part meva, és tot el que us volia dir. Són les 4:15, no sé si tenim 45 minuts. Per si teniu dubtes o preguntes o comentaris, o voleu compartir si teniu alguna campanya que no hem posat aquí o sou responsables d'alguna d'aquestes campanyes, doncs jo crec que podeu fer servir el xat.
Bueno, en tot cas, m'han donat una adreça de correu electrònic per si teniu dubtes o alguna consulta que us sorgeixi potser més endavant, que és elsmercats@gencat.cat. Doncs aquí podeu compartir dubtes o consultes, o si voleu canalitzar alguna pregunta cap a Resero, doncs ho podeu fer a través de la Sílvia, entenc, que és qui rep aquests mails. No veig cap més pregunta, llavors potser aquí us deixo també els meus contactes, el telèfon de Resero, la web de Resero, per si voleu més informació. I si us sembla, doncs ho deixem aquí. Mira, tenim gairebé 45 minuts que no teníem previstos avui. Doncs res, moltes gràcies.